Soc Maria Esteve, soc artista visual i l'Empremta del paisatge és un projecte que va ser seleccionat per a Cultura Resident en producció artística de 2 mesos en Bocairent i la proposta era fer un registre del propi poble, un retrat. I jo vaig vindre ací a buscar la natura en la ciutat, però em vaig trobar en que la natura li cedia un lloc al propi poble, no? Pegaves un pas i ja estaves enmig de la muntanya. Vaig tindre com el plaer de submergir-me en el lloc, no? de realment conèixer i permetre aquests passejos per la muntanya, el pensar, l'investigar i anar coneguent els llocs que no estaven indicats en ningun lloc, sinó per les relacions que han anat fent en la gent, són ells els que m'han dit on estan els llocs. No? A lo millor em deien continua esta senda i quan veges una pina a l'esquerra trobaràs la cova. No? I crec que és una manera també bonica d'aplegar aquests llocs que costa d'aplegar. I els primers dies que vaig vindre vaig estar investigant també llibres, informacions, i em trobava molt en que eren fulls on hi havia mapes i eren unes formes molt orgàniques. I així en Bocairent el que més me llama l'atenció són les formes de les coses. No? A lo millor una pedra té com una forma característica, o aquests mapes, o l'estar en contacte amb el llapis i el paper, que és algo que poquet a poc se perd, però que perdura en la gent que encara és un poc més major. Entonces també intentar rescatar això d'alguna manera i he demanat a gent que me dibuixe els mapes per a plegar als llocs que busque o que me dibuixe coves, i tot és com rescatar la forma que té Bocairent. No? Per exemple, la forma que tenen les tombes fenícies, la forma que té la pedra de la Mola, o les grietes que vaig veient, no? Que pareixen com túnels que comuniquen un lloc amb un altre. La forma que fa l'aigua en la roca, o la manera de picar que teníem abans, de picar i poder refugiar-se dins d'una muntanya, no? I entrar en aquest contacte amb la natura, i me pareix que és una manera molt bonica de connectar amb l'origen. Jo venia de fer uns frotats que es poden dir que eren més de ciutat, no? I al vindre ací la meva producció artística ha pegat un canvi, no? Seguint la mateixa línia, però és algo que pareix més com més muntanya, més ancestral, més ratllar, recuperar tu mateixa, o fer fotografies dels llocs, gravar-ho tot per a que quede constància. I les converses amb la gent també són importants. I sobretot fer la connexió amb la gent per a sentir-te d'aquest territori, que és quan realment l'obra és de veres. Voldria materialitzar aquesta producció. Jo sempre ho presento a mode d'instal·lació, d'acumulació, de llançar-ho tot a terra perquè ve de terra, però com he dit antes, hi ha una part que no havia tocat encara, que és recollir registres de la gent, de la manera de dibuixar, i això jo treballo a partir de la connexió d'unes coses amb unes altres. Potser una fotografia ara em pot recordar a un dibuix que m'ha fet algú, no? Unir-ho. O missatges que m'han escrit, o missatges que jo he transcrit. Tot això m'agradaria poder fer un llibre, una publicació on recull l'estància de Bocairent durant aquests 2 mesos. Per una part, en l'Open Studio presente una taula on es pot veure el procés de treball, perquè en la meva producció crec que és molt important veure d'on vens, a on poquet a poquet va evolucionant i es va formant en una altra cosa.
Entonces, presente primer els frotars i l'evolució que ha tingut fins ara, no? Imatges, fotografies on la gent dibuixa, escrits, i després presente una instal·lació i baix un vídeo on recull la memòria, no? A mode de diari, és algo més íntim, on explique com em sent jo ací i en la natura, perquè crec que és important fer-ho en el lloc. Jo ara quan me'n vaig al meu lloc ja no vaig a sentir el mateix.